Anaxímenes va ser deixeble d'Anaximandre i se'l considera el tercer i l'últim filòsof de l'escola de Milet. També va escriure un llibre, del qual es conserven alguns fragments que ens han arribat a partir d'autors posteriors. Tal i com van fer Tales i Anaximandre, es va preocupar de respondre a la qüestió de l'argé. Tot i que Anaxímenes construirà una teoria diferent de la dels seus predecessors, a la vegada també en conservarà algunes semblances. Per una banda, com Anaximandre, va considerar que l'argé havia de ser una única substància infinita, il·limitada, però, a diferència d'aquest, no podia ser indeterminada. Per Anaxímenes, la substància primigènia ha de ser un element determinat, conegut, i en aquest sentit s'apropa més a Tales, ja que postularà que l'argé de totes les coses és l'aire. Què va portar Anaxímenes a defensar que el principi original era l'aire? Probablement diverses raons. Com Tales amb l'aigua, podria haver deduït que l'aire és un element imprescindible per la vida, ja que necessitem l'aire per respirar. A més, una de les tradicions ancestrals gregues vinculava l'aire amb l'ànima humana. Es considerava que quan algú moria, la seva ànima sortia del seu cos a través de l'alè. És possible que Anaxímenes tingués en compte o estigués influït d'alguna manera per aquesta creença, tot i que no se sap del cert. El que sí que sabem és que, per Anaxímenes, l'aire és l'argé en tant que element que ho engloba tot i és a tot arreu. I a part d'això, té altres propietats. L'aire està en constant moviment i canvia formant la resta d'elements del cosmos. Bàsicament pot passar per dos processos diferents: la rarefacció o la condensació. Si es rarifica, acaba formant elements més lleugers com el foc, i si es condensa, acaba formant elements més pesats. Primer es converteix en núvol, després en aigua, en terra, en pedres, i d'aquestes és d'on provenen els altres éssers. Fenòmens meteorològics i geològics també s'expliquen per rarefacció o condensació dels elements. Per exemple, els llampecs i els trons passen quan el vent talla els núvols. La pluja i la neu es formen en la mesura que l'aire es condensa, i els terratrèmols passen en èpoques de sequera o de moltes pluges, perquè tant en un cas com en l'altre la terra s'acaba trencant i quan cau més endins la fa tremolar. Pel que fa a l'explicació de l'univers, segons Anaxímenes, el primer que va néixer va ser la Terra, que és completament plana i està sostinguda per l'aire, i la resta de cossos celestes van néixer de la Terra i de la rarificació de la humitat que aquesta desprèn. Amb tot això veiem que l'aire és l'argé perquè és un principi que ho engloba tot, en tant que aire en si i en tant que origen de la multiplicitat i dels fenòmens que veiem dins del món. Amb aquesta teoria, Anaxímenes s'aparta de manera conscient de la teoria del seu mestre, Anaximandre, qui a la vegada també va desenvolupar una teoria diferent de la de Tales, inaugurant així una nova forma de fer en el saber. Els tres filòsofs van intentar donar una resposta racional a preguntes globals i ho van fer, com assenyala Popper, en forma de discussió crítica, una de les característiques més importants de l'actitud filosòfica. I amb això hem acabat l'esquema d'Anaxímenes i de l'escola de Milet.